El moment de tensió es produeix quan es reuneixen en un casalot, en una masia que hi havia allà a prop, en què el rei insisteix en parlar en persona amb aquest cavaller, però on es troben, seuen junts a la taula amb tota una sèrie de cavallers, etc., que acaben tirant-se els plats pel cap directament. Però on s'aixeca, desenvaina l'espasa, Jaume també s'aixeca, treu l'arma i acaba la seva gent, la gent d'en Jaume, aguantant-lo mentre l'altre surt per cames, agafen el cavall i amb els seus fidels fugen. Amb alguns dels seus fidels, evidentment, estava tenint una discussió molt viva amb el rei, amb la persona del rei. Llavors, Jaume el persegueix, els seus cavallers, hi ha un moment que més o menys el fereixen i total que aquest Pedro Aonès acaba mort pel propi rei. Això desencadena una de les altres grans revoltes aragoneses, de les quals al final també acaba en una situació molt semblant allà a la Suda, assetjat en una ciutat en què el conviden a estar-s'hi, però els que l'han rebut acaben obrint les portes a l'enemic, amb la sort de que el Cardona, perquè una de les altres grans cases, de fet serien, permeteu-me l'anacronisme, els Lannister catalans, l'esperen a fora de la ciutat i ell plega a les exigències d'aquests nobles rebels que el tenen pres, però a l'hora de sopar, després de sopar, fa veure que se'n va a dormir i en comptes de dormir agafa una colla de fidels, avança fins a la porta de la ciutat i extorsiona directament, amenaça físicament els porters perquè el deixin marxar i així acaba fugint. A partir d'aquell moment, ja estem cap a l'alçada del 1227, en què el seu oncle Ferran ha reunit tots aquests descontents després de la mort de Pero Aonès, i hi ha una mica la mà del papa que acaba obligant a tothom a firmar la Concòrdia d'Alcalà, en la qual, en aquesta vegada ja sí, serà una mica fins al final del seu regnat, l'últim toc, l'última clatellada que farà amb els nobles per tal de que s'alineïn amb ell i amb la seva voluntat. Que s'alineïn no vol dir que tinguin un excessiu respecte ni que renunciïn a la seva voluntat una mica caòtica, no? Com aquest esperit que tenen els llibertaris de dretes nord-americans, no? Jo faig la meva i prospero per la meva i així tot funciona bé, no? Ja veiem com va el mercat lliure, ja veiem com estem ara, no? Doncs bé, després d'aquest episodi i d'aquesta concòrdia, ja Jaume inicia, diguéssim, el seu ascens, passant a un altre àmbit de coses, amb el matrimoni amb Elionor, i en aquest àmbit de les dames, en què ell serà especialment dos i generós i exitós. El matrimoni amb Elionor de Castella ha anat molt malament. Han tingut un fill, l'hereu sempre anònim, que és Alfons. Aquí hi ha com una mena de projecció d'aquella relació que ell havia tingut amb son pare i la dificultat que ja havia explicat de la relació del pare i la mare, com que es reprodueix entre ell i Elionor, i la relació amb Alfons, però en canvi hi ha aquest caràcter que hi ha diferent de Jaume, que tot i que acaba aconseguint divorciar-se per motius també de parentesc d'Elionor, ell mantindrà una pirueta jurídica impressionant Alfons com hereu del regne, tot i que Alfons marxa amb la seva mare es recreu en un monestir a prop de Burgos i generosament dotada amb el tracte de reina, etc. Per aquelles èpoques Jaume ja tenia una mena d'amant que era Elo Álvarez, una de les dames de la cort de Elionor, i és quan es troba, ja han fet aquest pacte, ja hi ha hagut la primera prou a la noblesa i ell es dirigeix a l'Urgell, al comtat d'Urgell, que sovint passa desapercebut perquè la història de Catalunya a vegades és massa Barcelona. Era una joia, era un feude importantíssim, és
jo crec que és el territori de la parla del català occidental, de fet, no? Els senyors Urgell eren poderosíssims, tot i que, com que tenia una mena de connivència, sembla, amb Barcelona, que actuava una mica a la una, sovint busquen fortuna a la península, són molt importants en el regne de Lleó. Llavors, aquesta absència provoca que moltes vegades els seus subalterns intentin ocupar el poder. En aquell moment, l'última descendent de la casa d'Urgell, a la qual Pere el Catòlic, el pare de Jaume, s'havia compromès a protegir, era Aurembiaix, que és un nom realment preciós. Aurembiaix també era una noia jove, no en recordo exactament, però devia tenir això entorn dels 18-19 anys, com Jaume. Demana ajuda al rei, demana que, diguéssim, el pacte que havia fet el rei Pere amb el seu pare Armengol doncs es complís. I aquí ja és la primera gran campanya que més combina els dos aspectes que dèiem d'aquest personatge tan especial que és Jaume I, que és la campanya de conquesta-recuperació d'Urgell en mans d'Aurembiaix. De fet, hi ha algunes escenes prou significatives i boniques, no? Hi ha algun setge d'alguna ciutat important, Balaguer, que era la capital, exigeixen de dir, bueno, no sabem si és el rei o és la comtessa, i ella està allà present, una cosa força inaudita des del segle XII, quan les dones comencen a ser apartades del poder, la política. Aurembiaix no jugarà això, serà una dona forta, una dona sòlida, i es presenta davant dels assetjats, acabant de mostrar que està ella allà, que allò és per ella, no? I l'altre vessant de conquesta és la pròpia persona d'Aurembiaix, de la qual fins i tot es conserva que van signar un document d'amistançada. Hi ha una historiadora que diu que en realitat era com una mena de contracte matrimonial, de preparació del contracte matrimonial, en el qual hi ha una sèrie de prebendes, es protegeix la dignitat de la comtessa, que els hereus del comtat seran els fills que tinguin ells en el matrimoni, etc. No? És una confirmació realment de que en aquella època Jaume doncs va tenir una relació realment força sòlida i, com veurem més endavant, tempestuosa amb aquesta important figura que és la comtessa Aurembiaix d'Urgell. Acabarem amb l'últim capítol, que ja sí és la gran conquesta que li dona la primera fama, que és la campanya de Mallorques. La campanya de Mallorques és una operació militar impressionant. Inicia unes corts, interès al mòbil, sí, cristianitzar, sí, repoblar el que vulgueu, però sobretot perquè en aquell moment el governador, de fet gairebé dictatorial, Mallorca, dels musulmans de Mallorca, també era una mica un pirata, per dir-ho així, i amenaçava les línies comercials de Barcelona, dels catalans, de fet, del Principat. I es decideix aquesta empresa, però és que és una empresa que ja simbolitza aquella corona catalana-aragonesa, el Principat de Catalunya, Regne d'Aragó, que el 1213 estan com desemparats, que a mitjans dels anys 20 estan arruïnats i no sembla que hi hagi d'haver-hi un estat davant de tot aquell caos, organitza de cop i volta, sobretot quasi bé que és una empresa exclusivament del Principat catalana, una flota de 100 vaixells, una flota immensa, reuneix recursos, reuneix tots els vassalls, aquells nobles que havien sigut tan recelosos, per desembarcar a l'illa una potència militar extraordinària que avança imparable cap a la capital. Hi ha alguns episodis de certa ridiculesa. La famosa frase de Vergonya, cavallers Vergonya, ve d'un dels cavallers, el millor ajustador de Catalunya, el cavaller de Tornejo, no me'n recordo quin era, que en les primeres batalles avança corrents en direcció contrària i plorant perquè li han fotut un cop de pedra al cap, i és quan Jaume li diu Vergonya, cavallers Vergonya, tira endavant, poto, no? I serà una campanya que de fet serà dura, especialment en un moment en què el sobirà aquest dictador, diríem, segons les pròpies cròniques musulmanes, ofereix la possibilitat del pacte, però
Jaume té l'error de reunir tota aquesta gent que està contribuint a la conquesta, tots aquests aristòcrates, que decideixen que no. I a partir d'aquell moment, evidentment, com en qualsevol situació, com el 1714 a Barcelona, tot aquell que està desesperat ofereix una resistència forta, extraordinària, no? I llavors, aquí ho deixem, el proper dia continuarem, troben que la conquesta de Mallorca no era tan fàcil com potser aquests nobles tan inflats haguessin suposat i haguessin desitjat. Fins al punt que arriben a demanar-li al rei que es pensi de tornar a contactar amb el sobirà musulmà per pactar. Però no serà així. I això us ho explicarem el proper dia. Si us ha agradat, ja sé que és una mica llarguet, però em sembla que tots els temes eren prou interessants com per poder-los liar d'aquesta manera. Doneu m'agrada, si hi ha carones, poseu carones al lloc que us vingui en gust. Si teniu dubtes, no dubteu de posar el comentari. Si coneixeu gent que li agradi aquest tema, compartiu-ho. Aquesta època és important que tinguin coses en què pensar, que ens puguin alleujar una mica el pensament, que ens tinguin una mica de lleure, però alhora d'aprendre coses com és la intenció que teníem aquí al Bullac de Memòries. Res més. Ens mirem la tele com si fos l'aigua glaçada, les finestres, les parets, les portes, la teulada. 7.000 anys d'història humana resumits en un principi, la vergonya ens embolcalla, esperem caps de setmana.